molt positivament, sincerament. Evidentment, caldria doncs, bueno, que si poguessin signar alguna coseta perquè vinguéssiu cada any seria genial, no? Sincerament, com a coordinador, evidentment, intentem fer una feina, però cada entrenador, doncs, dintre del que és el propi nivell que té, doncs, moltes vegades sempre estàs tu la mateixa persona. Si veu una persona exterior més de la Federació Catalana, doncs, sempre també s'escolta més, no? S'escolta més i tot el que sigui aportar, doncs benvingut sigui, no? I supercontents des de la primera vegada que ens ho vau dir, doncs ho vam agafar amb els braços oberts. Bueno, el mateix. La veritat és que jo crec que totes aquestes coses, totes aquestes eines que s'estan treballant tant per la federació com pels clubs, pues, és aportar coses noves, és aportar coneixements nous i crec que tot és molt positiu. No tant la reunió que vam tindre online com avui presencialment, jo crec que és una manera de que tothom vagi en una mateixa línia.